El president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, acompanyat pel diputat de Carreteres, Pablo Seguit, ha inaugurat al CIRA l'exposició itinerant sobre els ponts de ferro de la Ribera. Unes infraestructures que fa més de 100 anys que uneixen pobles i persones. S'assimila molt a la tasca que des de la Diputació fem, no? I aquesta importància que tenen els ponts des del punt de vista no sols de salvar fronteres, no sols de salvar pues d'alguna manera impediments que moltes vegades a priori semblaven insalvables, sinó el que és més important, la seva capacitat d'unir en projectes comuns. En aquest context, l'alcalde d'Alzira, Diego Gómez, s'ha mostrat agraït per la tasca de la Diputació, així com l'ajuda que la institució ofereix als pobles. Per la seva banda, el diputat de l'àrea de Carreteres ha destacat la important tasca de la Diputació en el seu afany de vertebrar el territori. L'exposició que avui ens cedeix la Diputació té un significat important per a nosaltres i convidar a tota la ciutadania que pugui passar per ací a visitar-lo i identificar-se en els ponts dels nostres pobles, de la nostra comarca i sobretot en el nostre pont de ferro. Una il·lusió important per a l'àrea de Carreteres perquè aquests puentes, hace 100 anys, lo que significaron es vertebrar el territorio, que es lo que hacemos todos los días en el área de carreteras. Por tanto, aquello que fue revolucionario hace 100 años, que es unir las dos partes del río, al final fue unir a las personas, que es lo que hacemos todos los días en el área de carreteras de la Diputación. La d'Alzira es la sisena parada que realiza esta exposición, que ya se ha pogut veure a Alabat de la Ribera, Fortaleny, Algemesí, en la Universidad Politécnica de València i en el Centre Cultural de Beneficència, i que a partir del pròxim 18 de juny continuarà el seu recorregut per la província de València.